En aquest proper mandat nosaltres acabarem el desenvolupament del nucli antic de les Corts. Amb el Pla Europa Anglesola nosaltres connectarem la modernitat que està aquí al costat amb el cor de les Corts. Bé, nosaltres allà hi guanyarem zones verdes, farem un nou carrer que connectarà el carrer d'Europa, que és allò que està darrere del Corte Inglés, el connectarem directament amb Numància. I fent aquest eix, que és per allà on hi passaran els cotxes, nosaltres farem peatonal el carrer d'Anglesola. Perquè fent això reforcem la personalitat del que són les Corts. Les Corts té aquest nucli, té també altres nuclis que hem de transformar. I en aquest mandat, gràcies al treball de l'equip de la Montserrat Sánchez, hem acordat com canviarem Colònia Castells. I allà farem un canvi que allà és radical. Perquè allà nosaltres el que hem de desenvolupar és nova vivenda, vivenda que pugui encarar el futur. També acabarem el Peri Bacardí, en el qual hem de fer una residència per gent gran. I certament donarem la resposta adequada al canvi que han de tenir les grans parcel·les del Futbol Club Barcelona. I ho farem des del diàleg. La transformació de les parcel·les del Futbol Club Barcelona tenen com a condició el que han d'estar d'acord amb els barris de l'entorn, de la Maternitat, de Sant Ramon, del Racó de les Corts, del barri del Camp Nou, tot aquest nucli han de percebre que el canvi es fa al seu servei i que allà hi guanyarem zones verdes, noves vialitats i que allò que ara està tancat estarà obert a la resta del barri. I que a la vegada farem un salt important en el qual una institució tindrà totes aquelles infraestructures de futur. El Campus Sud de Pedralbes és el gran pulmó del coneixement de la ciutat de Barcelona i quan un hi passeja encara veu que allò està per fer. Doncs ho farem. N'hem parlat amb els rectors i d'acord amb l'Ajuntament donarem la volta en aquesta part donant-li la potència urbana que això requereix. On hi ubicarem residències d'estudiants, noves facultats, zones verdes, aparcaments i nova vialitat. I les campanes de l'Església de les Corts em determina que és l'hora d'acabar. Moltes gràcies i vinga, endavant!